El treball amb contenidors a l'aula ens permet realitzar activitats autocorrectives amb els nostres alumnes. Així, aquesta activitat, per exemple, si els alumnes intenten endevinar quin és el nom d'aquests autors, si s'equivoquen, el contenidor rebutja la paraula que han posat. Si l'encerten, el contenidor accepta la paraula. En aquest cas no és en Vincent van Gogh, no és en Henri Matisse, sinó que és en Joan Miró. Com hem realitzat aquesta activitat? Doncs bé, anem a preparar un esquema semblant a l'anterior. Tenim en aquest cas dues imatges, un parell de textos, n'afegirem un parell més perquè els alumnes tinguin on triar. Henri Matisse i, per exemple, Vincent van Gogh. D'acord, ens situem aquí al mig, agafem el punter, aquí, d'acord. Anem a definir els contenidors. Els contenidors en aquest cas seran uns requadres, però podríem posar altre tipus de contenidors. Si trobem imatges per internet o en paquets de recursos, podríem trobar altres tipus de contenidors. Aleshores, ara que els tenim aquí dibuixats, anem a definir-los com a contenidors. Aquest contenidor, si anem al navegador de propietats i trobem la pestanya contenidor, li diem que pot contenir un objecte específic. Se'ns activa la casella de conté objecte i triarem l'objecte. En aquest cas és el quadre Joan Miró, doncs podrà tenir el text de Joan Miró. D'acord. Conté regla, conté paraules, totalment a dintre, això és important. El text ha de ser curt perquè càpiga a dins del contenidor. Si surt una mica ja no me'l detecta. Podríem posar-hi un so, si realment és correcte, però bé, anem a definir ja l'altre contenidor. Anem també al navegador de propietats, dins del contenidor, i li diem que pot contenir un objecte específic i que aquest objecte es tracta de Salvador Dalí. D'acord? Ja el tenim. Ara anem a donar la propietat en els altres objectes, en els textos, de que si no estan continguts retornin al seu lloc inicial, vertader. Joan Miró, també li direm contenidor, retorna si no està contingut, vertader. Farem el mateix amb el Henri Matisse i el mateix amb Vincent van Gogh, vertader. D'acord, ara ens falta comprovar que haguem situat correctament els textos. Tenim les formes. Les formes han d'estar per sota dels textos, els textos han d'estar per sobre de les formes per tal de poder aparèixer. Ens falta aquesta. D'acord, ja ho tindríem. Doncs ara ja podem realitzar l'activitat. Si jo li dic que aquest quadre és de Vincent van Gogh, me'l rebutja. Si li dic que és de Henri Matisse, també. Simplement li he dit que podia contenir en Joan Miró. Farem el mateix amb l'altre. Henri Matisse el pot contenir? No. Li hem dit que no era Henri Matisse, és l'autor d'aquest quadre. En canvi, Salvador Dalí sí que el pot contenir. Ja tenim l'activitat de contenidors realitzada.